Onda Cero Catalunya, la ràdio que t'escolta. Vol tenir garantits els seus drets? La CUS, Salut, Consum i Alimentació, l'ajudarà a defensar-los. L'informarà dels seus drets com a consumidor dels serveis, tant de consum en general com serveis sanitaris, com canviar de metge, retard en les llistes d'espera, serveis disponibles, com accedir-hi, etc. La salut, el consum i l'alimentació són eixos fonamentals que la CUS, Salut, Consum i Alimentació, l'ajudarà a conèixer, a fer-los servir i, sobretot, a defensar els seus interessos com a consumidor. Tenim delegacions a Lleida Capital, Mollerussa, Tàrrega, Barcelona. Truqui'ns al 93 302 41 38 i l'informarem. Avui, al nostre programa, al llarg d'aquests propers minuts, farem una mena, entre cometes, d'anàlisi dels dos pactes nacionals de salut a Catalunya. Recordem que el Departament de Salut tenia previst donar a conèixer el nou pacte nacional de salut, però l'avançament de les eleccions ha interromput la continuïtat de l'elaboració del pacte de salut, del que fins ara s'havien publicat només el que s'entén com a document de bases. No obstant, hem de dir que ara, fa tot just 10 anys, el 2014, també va haver una iniciativa de la Conselleria de Salut per fer un pacte nacional de salut que tampoc en aquell moment va arribar a bon terme. No sé fins a quin punt, ara ho comentarem amb el nostre convidat, podíem pensar, entre cometes, que d'alguna manera els pactes de salut estan, insisteixo, entre cometes, maleïts. De qualsevol manera, ara parlem amb el senyor Lluís Bohigas. El senyor Lluís Bohigas és doctor en Ciències Econòmiques, a més d'acadèmic numerari de la Reial Acadèmia de Medicina de Catalunya. Parlem dels pactes nacionals de salut. Per Esteve, la salut és el més important. Per això, treballa pensant en tu, oferint-te els millors productes, col·laborant amb la Coordinadora d'Usuaris de la Sanitat, que es preocupa per la teva educació sanitària i defensa els teus drets. Esteve i la Coordinadora d'Usuaris de la Sanitat s'apropen a tu per tal que sempre estiguis en bones mans. Esteve i la Coordinadora d'Usuaris de la Sanitat t'ofereixen aquest espai. Bé, doncs, tal i com acabo de comentar, saludem al senyor Bohigas, Lluís Bohigas. Bon dia. Bon dia, Carles, bon dia. Bon dia. A veure, permeti'm la llicència que abans he comentat. No es tracta d'una maledicció, oi? Pel que fa als plans de salut de Catalunya? A veure, de vegades diuen que n'hi ha 2 sense 3. Mirem a veure què passa el tercer. De moment en tenim 2 que no han arribat a bon port i s'han quedat pel camí. A lo millor algun dia alguna acaba bé, ja ho veurem. Creuem els dits, no?, d'alguna manera? Exacte, de moment el que tenim és això. Molt bé. Bé, a veure, fem una mica de referència històrica. Expliqui'ns, evidentment a grans trets, com van néixer, quin va ser l'origen d'aquests 2 pactes nacionals de salut i perquè, per exemple, si ja teníem un el 2014, es va creure necessari fer-ne un altre per part de la Conselleria de Salut. A veure, expliqui'ns, si us plau. Miri, el primer, el de l'any 2014, es va fer en temps del conseller de Salut, Boi Ruiz. Llavors, el Parlament va encarregar de fer un document de bases per tal de pactar alguns aspectes
tot el Parlament, diguem-ne. La intenció era que tots els partits polítics deixessin de banda una miqueta les seves rivalitats, diferències i qüestions i pactessin alguna cosa amb un tema tan important i tan especial i tan, de vegades difícil, però diria que és molt oportú com la salut. Bé, per fer-ho doncs, vam fer una comissió en què hi havia els partits polítics, però també van convidar altres actors del sistema sanitari que també tenen alguna cosa a dir. Per exemple, hi van anar els sindicats, les associacions empresarials, els col·legis professionals, els municipis, entitats científiques, etc. O sigui, van fer una comissió molt àmplia a dins del Parlament per tal de pactar uns elements que després el plenari els pogués pactar. Bé, al final els partits no es van posar d'acord i tot i haver fet el document i haver fet una sèrie de mesures, de fet en van acordar més de 80, doncs no hi va arribar a un acord. I també era una època difícil políticament i no tocava, per dir-ho d'alguna manera. No, evidentment, com vostè diu, Lluís, era una època difícil, però també és complicat, és difícil abans i ara que els partits polítics es posin d'acord en qualsevol cosa, I diria que ara encara és més difícil, per el que veiem, i després de les eleccions, sobretot. Efectivament. Bé, però centrem-nos. Què va passar després d'aquesta manca d'acord pel que fa a l'elaboració d'aquest pla de salut del 2014? Bueno, de fet, no va arribar enlloc. O sigui, va ser un paper que va quedar mullat. Es va quedar en un calaix del Parlament i ell ha estat dormint. I llavors, ara aquest conseller que tenim ara en funcions, el doctor Manel Balcells, doncs va revifar la idea, però no el text, sinó la idea del pacte de salut. Suposo que amb la mateixa idea que fa 10 anys el conseller Boi Ruiz, que era una miqueta posar d'acord els partits perquè no fessin massa safareig del tema sanitari. És a dir, si ens posem d'acord tots en fer una determinada política, doncs com a mínim deixaran treballar i no ens posarem a barallar-nos pel camí o pel carrer. Però tampoc ha sigut possible. En aquest cas, el del 2024, la cosa ha sigut diferent. S'ha començat buscant experts, de fet n'hi ha hagut 54 que han participat, gent molt competent, i que han fet un document molt sèrio i molt correcte i molt coherent, que suposo que després el conseller pensava doncs, parlar-lo o pactar-lo amb les altres forces polítiques, però vaja, no hi hem arribat a temps. S'ha acabat la legislatura i aquest document doncs, es queda mullat com el de fa 10 anys. No, això s'entén perfectament en aquest cas, precisament degut a l'avançament electoral. Però tot i que sigui a grans trets, podem comentar, Lluís Bohigas, quines diferències substancials existeixen o han existit entre el Pacte Nacional de Salut del 14 i el darrer? En què es diferencien, bàsicament? Bé, a veure, la diferència de procediment és el que t'he comentat. O sigui, per una banda, el 14 hi havia un acord parlamentari i es va fer les discussions es va fer al Parlament. En el 24, en aquest actual, el que hi ha hagut ha sigut una sèrie d'experts que han fet unes reunions, unes coordinacions, uns textos i han elaborat un document. I aquest document s'havia de començar a treballar políticament. O sigui, fins ara només era un document tècnic. O sigui que el procediment és diferent. Ara, quan rasques el document, s'assemblen molt tots dos. I s'assemblen molt per què? Pues perquè tenim els mateixos problemes ara que fa 10 anys. Molts no s'han arreglat. Els mateixos i fins i tot alguns més. També. Per exemple, ara doncs, tenim el problema de la Covid, no? I llavors això es nota amb el document actual que té com 3 apartats molt relacionats amb la Covid. I te'ls esmento així molt ràpidament. El primer és el concepte aquest de la salut unitària, que és a dir, es tingui en compte no tan sols la salut humana, sinó també la salut animal a l'hora de veure la salut del planeta. Perquè al final, entre homes i bèsties, doncs ens estem passant malúries, com el cas de la Covid, per exemple, i d'altres, no? Sí. Aquest és un altre tema que ja és ara i que no hi va ser fa 10 anys, doncs relacionat amb això, doncs és donar-li molta més importància a la salut pública, és a dir, tots els efectes o tots els instruments que tenim per intentar millorar
la salut general, i el tercer, que també ha sigut un desastre de la Covid, que és el tema de les residències de vells. O sigui, fer que no torni a passar el que ha passat, vaja, ja ho sabeu tots, no? Sí, llavors, aquests tres, diguem-ne, s'han incorporat ara, que no hi eren fa 10 anys, perquè ha passat una cosa entremig que ha sigut la Covid. I això, i n'hi ha d'altres, d'exemples d'aquests, o sigui, no... Però diria que són puntuals, no... El cost del document, francament, jo el veig molt similar ara que fa 10 anys. Sí. A veure, està molt bé, entre cometes, vull dir, tenim 2 pactes de salut que no han acabat de finalitzar el procés que corresponia precisament perquè fossin ja efectius, però m'agradaria, senyor Bohigas, pensant que estem parlant per tota la població, per tots els oients, que no necessàriament són experts en aquests temes, que ens expliqui, que ens faci veure, primer, què és el pacte, què és un pacte de salut, en aquest cas, per què serveix i quina utilitat té cara als ciutadans. Com ho podem explicar, això? Mireu, de fet, el nom tècnic és Pacte Nacional de Salut. I el que significa és que és un acord, un pacte és un acord. El ser nacional vol dir que hi participen totes les entitats polítiques del país referit a la salut. I això, ja dic, té des d'un objectiu, diguem-ne, noble, que és dir, bueno, doncs posem-nos tots d'acord en una cosa molt important com és la salut dels catalans i, per tant, treballem conjuntament, i una altra més està per casa, que és dir, mira, si ens posem d'acord en alguna cosa no ens trepitjarem uns als altres ni ens farem la punyeta, no? O sigui, tots dos són aspectes polítics i, per tant, tots dos són concebibles dintre de la situació política. Ara bé, jo crec que, i mirant els textos dels 2 anys, hi ha moltes coses que no caldria que fossin un pacte nacional de salut. És més, que el conseller s'hi posi i que ho faci, no? Vull dir, són coses molt corrents, molt normals. No sé, proposen, per exemple, doncs, fer un registre de metges. Això es proposava fa l'any 14. I ara doncs, es torna a proposar, però diu, no, com que ja he fet el registre, ara ens posem d'acord que funcioni bé. I, bueno, escolti, no cal fer tanta parafernàlia, vull dir, que algú ho faci, no? Jo crec que el pacte de salut s'hauria de concentrar en unes poques coses molt importants, per exemple, el tema de la Covid, podria ser-ne una. Diu, escolta, quines coses hem de fer perquè això de la Covid no torni a ser un desastre. I llavors, amb això, doncs, amb aquestes poques coses, tenint en compte el cacau polític que hi ha, doncs potser sí que podien tindre un acord entre tots els partits polítics. Ara, fer uns textos, un any, sembla que van ser 84 mesures, i l'altre 60, vull dir, no sé, em sembla que és una miqueta molta feina per, al final, doncs, perdre el temps i acabant, doncs, maleït, simplement. Clar, però tot i que els pactes nacionals de salut estan en principi redactats i orientats, doncs, als professionals, si ara, per exemple, sortíssim al carrer i a les primeres 10 persones que trobem aquí per les Rambles, per exemple, els hi preguntéssim si saben o si coneixen en què consisteix, com els hi afecta el possible Pla Nacional de Salut, vostè què creu que ens dirien? Jo crec que ningú fora del sector sanitari coneix l'existència d'això. Sincerament. No, estic d'acord amb vostè. Estic d'acord amb vostè. Per tant, un cop tinguem, que esperem que ara ho comentarem, un cop tinguem en un futur, esperem que a curt termini enllestit el que seria o el que serà el nou Pla Nacional de Salut, és important, o com és d'important que això arribi als ciutadans, que els continguts, la utilitat pràctica que pot tenir, els beneficis que pot comportar pels ciutadans aquest Pla Nacional de Salut, que tot això arribi als ciutadans. Com és d'important això? A veure, per exemple, hi ha un apartat d'aquest darrer pacte de l'any 24 que diuen, és el repte nou, fomentar l'empoderament i la corresponsabilitat de la ciutadania. I aquí hi ha 5 mesures que totes són perquè el ciutadà s'aprofiti millor i estigui millor tractat en el sistema de salut. Jo crec que aquestes coses són les que, en primer lloc, haurien de conèixer els ciutadans, perquè són els que els afecten directament.
Sí. I mira, només una pinzellada, però el primer diu, doncs s'ha de definir i implementar una estratègia per impulsar el rol actiu de la ciutadania. Perdona, que el llenguatge és una miqueta rocambolès, però es tracta de que la ciutadania sigui activa i que inclogui la conscienciació i responsabilitat en l'autocura, primer, la participació en la presa de decisions de salut i l'ús adequat dels recursos sanitaris. Mira, són 3 coses fonamentals. Primer, que cadascú pensi en si mateix a l'hora de tractar-se. No es tracta de que el metge et resolgui el problema, sinó que el metge t'ajuda a tu a resoldre el teu problema de salut, l'autocura. Segon, que quan es tracta de fer una operació o fer una cosa delicada, no és el metge que ho decideix, sinó que és el metge i el malalt que conjuntament prenen aquesta decisió, la participació en la presa de decisions. I tercer, l'ús adequat dels recursos. Si tu tens una cita amb el metge un dia a tal hora, vés-hi, perquè aquella dia doncs, està reservat per tu. I si no hi vas, doncs el metge es quedarà sense tractar-te ni sense tractar ningú més. S'haurà perdut aquell temps. Per exemple, i són 3 exemples, però vull dir que això jo crec que és molt important que la ciutadania, perquè és que, a més, per molt que ho pactin els tècnics o els polítics, si els ciutadans no se n'enteren, tampoc servirà per res. Clar, els ciutadans han d'estar assabentats d'aquests aspectes, però jo ara li pregunto, clar, en la fase, en aquest procés d'elaboració del pacte o del Pla Nacional de Salut, els ciutadans, els usuaris, haurien de participar d'alguna manera o no és necessari? Bé, a veure, en el primer hi va participar directament la coordinadora d'usuaris de la sanitat, o sigui, com que hi havia, com he comentat abans, hi havia partits polítics, sindicats, i també hi va haver usuaris, o sigui, que hi va haver una veu representant els usuaris. En aquest segon, el que s'ha fet és diferent. Han fet primer un document per part dels tècnics, o sigui, els experts, i llavors aquest document l'han, diguem-ne, enviat a buscar comentaris, o sigui, han fet una participació pública. Teòricament, qualsevol ciutadà que se n'hagués entrat podria entrar en una bústia de la Generalitat i fer un comentari sobre això. Evidentment, això no ha arribat als ciutadans i, per tant, dubto que algú ho hagi fet. Ara, probablement, les organitzacions que poden representar els ciutadans, és a dir, el Col·legi d'Usuaris, els ajuntaments o altres, aquests sí que podien tindre una miqueta aquest efecte. Però els 2 pactes són de despatx. No sé si m'explico. És a dir, es fan amb despatxos, es pacten amb els despatxos i doncs de vegades hi ha inclús poc interès en que arribi enlloc perquè no fos cas que això es espatllés l'equilibri. I aquest fet que vostè comenta, és a dir, el fet de que aquests pactes siguin elaborats al despatx, també fa que s'allunyin una mica de la realitat que es diu en el dia a dia de la salut, de la sanitat pública al nostre país, oi? Jo crec que sí, tot i que en principi estan representats tant els professionals com els responsables, els executius, etc. Però sí, una miqueta, no sé si el metge de capçalera o l'infermera de l'hospital o bé el que porta l'ambulància s'hi sentirien molt representats en aquests pactes. De vegades és una miqueta l'alta, diguem-ne, aristocràcia del sistema. En canvi, la gent de baix probablement tampoc se sent participatiu. No? Clar, tot entenent que és difícil que tothom estigui content. Contentar tothom és difícil, és complicat i fins i tot penso que no seria convenient. No, a veure, si fas una cosa que fa content amb ningú, no fa res. M'explico. O sigui, la manera de contentar ningú és fer poca cosa i molta paraula. Si se fa alguna cosa, doncs, i per això, de fet, és l'origen del pacte. És a dir, si jo tinc de fer una mesura que és delicada, difícil, o bé que em portarà una pèrdua de vots o de suport, home, doncs, si s'ha de fer, i ho comparteixo amb les altres forces polítiques i tots ens posem d'acord, com a mínim entre nosaltres no prendrem mal. O sigui, això sí que és una de les idees, diguem-ne, positives de fer un pacte. Entenc. Senyor Bohigas, Lluís Bohigas, arribats a aquest punt, parlem una mica d'expectatives. És a dir,
tot i que estem en aquest procés, diguéssim, postelectoral, que encara ben bé no tenim prou clar com s'acabarà de configurar aquesta estructura política en aquests propers anys, però vostè, des de la seva experiència, creu que hi haurà un pacte, com vulguem dir-ho, nacional de salut a curt termini que serà efectiu? Quines condicions creu vostè, ni que sigui a grans trets, que hauria de reunir perquè els seus eixos fossin acceptats per la gran majoria? Mira, li explicaré una coseta, així, una anècdota, Però el primer conseller de Sanitat després de la democràcia va ser el conseller Ramon Espasa i ho va començar a ser l'any 1977. Vale? Fa quasi 50 anys. Si dividim aquest període de 50 anys en dos parts, la primera entre el 77 i l'any 2000 i la segona entre el 2000 i el 2024, més o menys 25, 20 i tants a cada banda, doncs tenim, diguem-ne, la història dels consellers de salut. Resulta que entre el 1977 i el 2000 hi va haver 4 consellers de salut. El doctor Trias, el doctor Laporte, que van estar cadascun 8 anys al càrrec del conseller. I el doctor Trias, per exemple, abans de ser conseller, va ser 4 anys director de l'Institut Català de Salut. Entre l'any 2000 i el 2024 hi han hagut 8 consellers de salut. Divideixi, queden a 2 o 3 anys cadascun. Entre que entres, que surts i que tu penses i tot plegat, no hi ha temps de fer pactes nacionals ni grans estratègies. Simplement, i a més, si et cau la Covid per sobre, encara pitjor. O sigui, jo veig aquests últims anys doncs, amb molta improvisació, malauradament, doncs, el que ha fet el conseller anterior tampoc està bé, però hem de fer alguna cosa nova, amb la qual tampoc hi ha temps de fer-la, i doncs, la sanitat pateix una miqueta, jo diria que fa 20 anys que estem bastant parats. I estem d'acord, senyor Bohigas, que pel que fa a la sanitat pública, no només aquí, en qualsevol lloc, no es pot improvisar. No s'hauria d'improvisar, oi? Mireu el que va passar amb el Covid, Clar. És un bon exemple de la desgràcia que és no tenir planificat bé el tema i no prendre decisions coherents i no tindre la gent capacitada, etc. A tanto. I els professionals ho van fer molt bé i es van esbudellar per poder fer la feina. Vull dir que hi ha coses que van bé, però si ens ho mirem des del punt de vista d'improvisació va ser tot molt improvisat. Sens dubte, sens dubte. Lluís Bohigas, ja per cloure, en base a tot el que hem comentat i en base a la seva expertesa en aquest tema, Catalunya, com a país, necessita un pacte nacional de salut i el necessita quan més aviat millor, i amb això acabem? Home, jo crec que portem uns quants anys de molta, diguem-ne, molta inèrcia i ens hauríem de plantejar una miqueta, replantejar el sistema, on estem i cap on volem anar. Això tampoc es fa en 2 dies, vull dir, tampoc es tracta de que l'endemà de ser el nou conseller, que veurem qui serà, doncs es posi això. Però sí que faria falta una reflexió del conseller, en primer lloc, però també de tots els responsables sanitaris per veure cap on va la sanitat d'aquí. Perquè la sanitat no està malament. No ho dic, al contrari. Vull dir, si mires xifres i dades comparatives internacionals estem força bé. Però és que portem masses anys de ralentí i la gent es cansa, la gent es van jubilant i jo crec que es nota una certa mala maror del personal perquè no sap cap on el porten. Bé, doncs, senyor Bohigas, quedem una mica a l'expectativa, a veure què passarà en aquests propers mesos. En tot cas, gràcies per la seva aportació i el seu coneixement al nostre programa. Molt amable. Gràcies. Moltes gràcies a tu, Carles. Que tinguis bon dia. Gràcies. Igualment. El senyor Lluís Bohigas, doctor en Ciències Econòmiques, a més d'acadèmic numerari de la Real Acadèmia de Medicina de Catalunya.
Esteve i la coordinadora d'usuaris de la sanitat t'han ofert aquest espai. Esteve, sempre més a prop teu. Vol tenir garantits els seus drets? La CUS, Salut, Consum i Alimentació, l'ajudarà a defensar-los. L'informarà dels seus drets com a consumidor dels serveis, tant de consum en general com serveis sanitaris, com canviar de metge, retard en les llistes d'espera, serveis disponibles, com accedir-hi, etc. La salut, el consum i l'alimentació són eixos fonamentals que la CUS, Salut, Consum i Alimentació, l'ajudarà a conèixer, a fer-los servir i, sobretot, a defensar els seus interessos com a consumidor. Tenim delegacions a Lleida Capital, Mollerussa, Tàrrega, Barcelona. Truqui'ns al 93 302 41 38 i l'informarem. Onda Cero Catalunya, la teva ràdio.